Molt bé, doncs avui farem el nostre primer bolo. Vam fer l'estrena a Banyoles, a la factoria, i avui és el nostre primer bolo i estem molt contents i molt agraïts que ens hagin acollit. És el grup de teatre sèniors, de T-Sèniors, són els meus nens, perquè tornar a fer teatre és tornar a ser un nen amb ganes de jugar. Són els meus nens que es porten molt bé, gràcies a Déu. A casa no ho sé, però a classe molt. I la veritat que, hem agafat dos petits clàssics i els hem capgirat una mica. Volíem parlar una mica de l'amor i vam dir, com ho podem fer? Doncs agafem dos clàssics, però no els fem de manera tradicional, ja ho veurem. Llavors, ha sigut una cosa col·lectiva, entre tots ho hem fet tot, és com ha de ser, és com s'ha de ser un bon equip, i la veritat que ens ho hem passat molt bé, amb moltes ganes de repetir. Esperem que vosaltres també us ho passeu bé, que us agradi. Si us ho passeu tan sols la meitat de bé que el bé que ens ho hem passat nosaltres, ja aquí ja hem triomfat. Molt bé, doncs si pot ser, si poguéssim apagar o posar els mòbils en silenci, perquè així és. Si per alguna cosa, no sé, com esteu, l'Aire, està bé? Bé? És que la marxa de la Romana, no sé si arribaran o no, però sembla que ja venim rics, no? Molt bé, doncs us deixo amb aquest espectacle que se'n diu Morir o no morir d'amor. Molt bé, moltes gràcies i felicitats. Sempre fan tard, o van molt aviat o sempre fan tard. O són al centre cívic, o són al CAP, no m'entenc, no sé què. No sé això. Ja vindran, jo sempre soc com més puntual. Sempre fan tard, vaig al lavabo perquè no esteu nerviós, Ciao. Sí, sí que n'hi ha de gent. Però no podeu portar tots, sisplau. Cap problema. Ja sou. Bon dia a tothom. Primer, us he de donar una molt bona notícia. I és que ens han triat per participar a la mostra de teatre. De teatre clàssic. Malament. Mireu, hem de preparar dues obres. I el tema de la mostra és l'amor. Mira bé, jo he pensat que podríem fer Romeu i Julieta i Don Juan Tenorio. Molt bé. I pràcticament tinc el repartiment fet, tinc algun dubte d'humora, però ja està força fet. A veure, mira, primer, faràs de Julieta. Vosaltres sereu les veïnes. No m'agrada fer Julieta, no m'agrada gens. Fer d'aquesta pàmfila adolescent que se suïcida per amor, no m'agrada. No. Com que no t'agrada? No. És ben xulo això de Julieta. No. Posarem un vestit. Ben xulo. Ben plantada, ben arreglada. Doncs no m'agrada. No, he de dir tot això, no m'agrada. Jaume. Bé, para. No, l'altre Jaume. L'altre Jaume... No hi és mai, el Jaume. Vale, doncs mira, Ramon, tu seràs Romeu. Romeu?
Romeu. Dolors, Sí. seré el teu Romeu. Oh, mira, precisament ara n'estàvem parlant, m'encanta aquest paper. És el paper de la meva vida. Igualment, el prepararem d'això i ja ho abordarem. Anem a assajar ja, comencem. Anna i Billy, sabeu les cavalleres, perdó. Ai, a mi se me'n marxa. Jo tenia taverna. I tu, Rosa, seràs Doñeines. Qué bonito. Bueno, yo quería casar. Pues canta y canta todo lo que quieras. Canta, y tú cantas muy bien, Rosa. Bueno, a ver si se puede hacer. Venga, va. Ánimos. Bueno, ja es toca, ja Jaume no apareix, ja es toca ella. Carme, som aquí. Bueno, l'altre Jaume, sisplau. Carme, escolta, tu has pensat bé? És que hi ha el personatge de Don Joan, Sí. que jo crec que hauria de ser una persona amb una veu clara, que tingués una certa presència i fins i tot una simpatia. Vull dir que, no sé, pensa tu bé, però jo penso que m'hi pensaria amb aquest personatge, perquè és molt important, no ho sé com ho veus, molt important. Ja diràs, tu mateixa. Sí. Penso que ho tinc decidit. Don Joan serà en Lluís. Tu has pensat bé això? De veritat? Escolta, i jo què? Home, jo era especial per fer el Don Joan. He decidit això, Jaume. Mira, saps què? Com que t'agrada tant xerrar, el que faràs serà narrador. Narrador? Jo narrador? Sí. Seràs el narrador. Què farem? I ara veus que apareix el Jaume, perquè em passo un dia buscant el Jaume. Hola. Home, Jaume, on eres? Si tu me dices bien, yo soy aquí. Si yo vengo, pero tarde. Has de ser puntual. La cervesa, això. Bueno, mira, ja hem repartit els papers. I jo què? Jo t'explico una mica de què va la cosa. Farem 2 obres de teatre i el tema és l'amor. Va, això? Sí. Tan pèssim, tan gris, tan negre, que és desastre. Ho tinc tot al camp. De veritat, si porten tomates de sucar, ens els tirem al cim. Anirà bé, Jaume. Vale? Va, bueno, no que hi ha res més. Bueno, Bueno, jo soc el narrador. Ja m'espavilaré. Bueno, ja se suposa que ja han assajat i tot plegat, no? I volen començar l'obra, no? L'obra diu, són els grans clàssics, ens parlen de l'amor i de l'amor. Després diu, es mor d'amor i per amor. Després diu, en els grans clàssics sempre sembla ser que es pot modificar, que no es pot modificar ni l'amor ni l'amor. Morir o no morir? D'amor. Nois, espavileu que estem a punt de començar, Ens falta res, 2 minuts i comencem, val? Jo aniré posant això bé. soc el rei de les tenebres, soc el por, soc la muerte, el que domina les apagades, soc que posa tot el més negre, el rei de la por, jo. Però per què estàs vestit així? Has dit que era de l'amor, no? De la mort? Sí, has dit de l'amor. Però no de la muerte, no. Què dius? Amor, de l'amor. No, ho has dit malament. Ho he dit malament? Jo ho he entès de seguida. O tu m'has entès a la teva manera? Estic movent les orelles, Bueno, sé perfectament bé. 2 minuts i comencem. Si és a favor de canviar-te de roba. Va. Ara sí que m'has mort. Tot seguit per tots vosaltres, una història d'amor i d'amor, del nostre clàssic Shakespeare, el William Shakespeare, però esclar, com a dia la tira després diu fent
així de la nostra manera, no? En fi, per tots vosaltres, Romeu i Julieta. Julieta! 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 Julieta, on ets, Julieta? Julieta! Llum de la meva vida! Benvinguda aquí al balcó. Treu-me i mira'm. Amor meu, abaixa la veu, despertaràs a tot Déu. Estic tan content de que els teus ulls em mirin. Julieta, que sóc aquí, jo. Que el teu somriure m'il·lumini. Noi, vols callar? Quina hora és? Són les 12 de la nit. Està bé, home. Perdoneu, veïnes, no em demoraré. Julieta, les teves mans són com plomes lleugeres que acaricien el meu cor. Què és aquesta cursilada, Romeu? Que això ja no es porta. El que es porta és anar a dormir. Són les 12 de la nit. No treballis. Ni amb tu, ni sense tu, ni tan sols l'aire que respirem. Amor impossible, ni. Ni hòstia. Senyores, Feu el favor d'anar-me. senyores, que no és tan fàcil declarar el meu amor. Està prohibit, el nostre amor és prohibit per el seu estricte pare. La teva mare també t'ha girat esquena, Però el teu pare em té vetat. No t'ho ha dit que em vol desterrar? Doncs mira que la teva mare em fa bullying. Soc criticada. I saps com me diu ara? Julieta, la de Cala Capelleta. Ui, aquest! No durarà ni 3 dies. Ni 3 dies. Foteu el camp a la muntanya. I així no enganyareu a ningú i no tocareu el Perquè... pit. El pit. Pipin! Picaró, home! Potser sí hem de fugir, Romeu, però em dius que m'estimes? Sí, Julieta. T'estimo per la lluna. Per la lluna? La més mentidera, la més inestable, la més llunària. Juro-m'ho per tu, Romeu. Julieta, t'ho juro per mi, que t'estimo avui, demà i fins l'infinit. Va. T'ho juro, que 5 pessetes fan un duro. O marxem, o marxem, o us tirem una llargada d'aigua, que la tenim aquí, Julieta, Hem de marxar, hem de fugir, però necessitem un pla. necessitem un pla. Fugim. Necessitem un pla. Necessitem un pla. Això va. Això va. Julieta! Julieta! Has vist la Julieta? Has vist Joan? No. Vas per Llobreig? Julieta! El convida. Ah! No t'havia vist. He sentit que necessites un pla. Sí? Sí. Jo sé la manera de que podeu disfrutar del vostre amor eternament. Sí. Fem a l'ara Allà amb les verdaderes. i podràs marxar. O més m'ho dius perquè t'he tirat a l'aire la nit sencera? No, t'ho dic perquè... Confia en mi. Ai, que tu pots dir. T'hauràs de veure aquest somnífer i semblaràs morta. Semblaré broma. Sí. Ja poden tocar la porta que ningú es mourà. Passades 48 hores, l'efecte ja t'haurà passat, ja podràs fugir amb el teu estimari. I això té efectes secundaris? Com una ressaca de Sant Hilari. Però seria pitjor que veiessin la segona diària. D'acord, bueno, molt bé, m'has convençut. Sant Hilari, pip, pip, i no se l'acabi. Me la canto, sí. Però tu ja has de dir tot el meu estimat. Li diré. I dius que jo, això em va bé. No, durant les proves i a la torna t'esperaré. Aigua! M'estima, no m'estima. M'estima, no m'estima. M'estima.
m'estima, no m'estima. M'estima! M'estima, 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 m'estima! Romeu! T'estic esperant. No m'esbronqueu, que no m'estic declarant. Ho sé, no t'estic renyant. T'ho dic per fer bé. Només he vingut a dir-te un parell de coses, dues coses, sí. La primera és que no sé ni si havia parlat. És molt forta. La Julieta s'ha mort. No! Què? La Julieta és morta? I 3 dies! La meva estimada és morta? Sí. I la segona... La segona? Ai, la segona? Quina memòria. No me'n recordo. Ho sento. Sense la meva estimada, la meva vida no té cap destí. Julieta, si no en tinc amb tu, hauré de venir. Venir pels que pateixen del cor. Atenció, que no té conservants ni colorats, però no us l'acabeu tot. Vala de Déu, m'havíeu de prendre una mica. Mare meva, el que fa la mort! Mal de cap, ni que m'hagués acabat tota una ampolla de ratafia. Ratafia, sí. Romeu, amor meu, desperta't. Romeu, desperta't. Romeu, per què estàs tan fet? Per què no et tornes la mirada? Romeu, tio, prou drama. Què és això? Què és això? Verí mortal. Prendre en cas? Amor impossible. Però què has fet? No podies esperar ni una mica, això m'estava despertant. Pel llit, verí. I no me n'has deixat ni una gota per mi. Què fer jo ara? Si no puc viure amb tu, tampoc viuré sense tu. Quina eina més medieval? Això deu fer un mal. Au! Adéu-siau tots. Adéu, Dolors. Adéu, Mari. Espera. Temps mort. Temps mort. Vist així, és un final molt cruel, no? I tant. Sí. Morir o no morir? Aquesta és la qüestió. I amb aquest vestit tan maco, quin greu te cal de sang. Home, jo no ho deia per tu vestidet. Ho deia per en Romeu, pobret. Ah, sí, no, tens raó, però això ja està escrit, no? Bueno, deixa'm a mi. A veure si canvia. Shakespeare! És a mi? Sí, a tu. Volia parlar amb tu. Vols dir que no t'has passat amb aquesta història? És la meva estimada Julieta, filla de la tragèdia, musa del meu art. Calla. De debò els hi faràs fer això? Una noia de 13 anys que es vol suïcidar per un noi que coneix fa 3 dies? Tio, no veus que això és una exageració? Però és una estimada, però estimada meva, és el relat de la mort eterna. Etern? Va,
si això donarà menys que les meves vacances. Els han conegut, s'heu fet 2 petons, i tu ja els cases. Apa, noi, si això... Si almenys haguessis esperat una setmana. Oh, no fos així, eh? O dues. La passió, la poesia, la tragèdia. Passió? Poesia? Tragèdia? Què és això? Una història d'amor? Una carta que no arriba al seu moment i ara vinga, patam, aquí tothom mort. Hem de canviar el final. Sí, canviem el final, canviem el final. No, impossible. El drama, la tragèdia. No. Sí, home, sí. Escolta, a veure, ens ho podem pensar més bé. Jo què sé, podem decidir veure què fem. O anar a viure en parella, casar-nos i amb els anys fer teràpia de parella, si convé. Em deixes fer mi, Shakespeare? No, maleïda siguis, veïna, acabes de destruir una de les millors obres de tot el temps! Espera, tu espera. Vinga. Què tal, això? Meu, desperta't. Què m'ha passat? On soc? Soc viu? Sí, però quasi, ja. Perquè, mira, ara ho estem negociant. Jo havia pensat... Tu creus que nosaltres ens mereixem aquest final? No. Doncs això és una mica precipitat. Tant. No te semblaria millor que marxéssim tots. Que marxéssim més si funciona, perfecte. I si no funciona, cadascú pel seu costat. Sona sensat. No, maleïts sigueu, veïna, que acabes de destruir una de les millors obres de tot el temps. Shakespeare pensa que sempre et quedarà Hamlet. No somos ni Romeo ni Julieta, aquellos que murieron por su amor. Nosotros no tenemos Julieta. No. Anem. A casa teva o a casa meva? Una mica al final i tot plegat. Bueno, per fi de Déu, per fi de mal, no sé, l'amor i... espera que sí, tu ja saps de què va la cosa, punyetero! Vale, bueno, deixem-ho aquí. La pròxima obra és d'un tal Zorrilla, d'aquests que se'n diu Juan Tenorio. I també va per aquí la cosa, o sigui, és d'aquelles que t'estimen, no t'estimen, s'amoren, no s'amoren, i ja ho veureu vosaltres mateixos. Aquí us deixo amb aquesta obra de Juan Tenorio. Vinga, va, som-hi! Aquí mateix. Sí. Una carta. Sí, el carguero siempre llama. Vale. Ja, avui? No, primer mirem de qui és. Mira, és per a don Joan i ell l'envia don Lluís. Oh, i tant, que l'envia. Mare de Déu, senyor. Va, mirem. Mirem què diu aquí. Sí. Estimat don Joan. Taverneres! Ha arribat el meu amic Coll Lluís? Bueno, ell en realitat no, però ha arribat una carta per vos. És que havíem quedat aquí per fer una aposta, Ja. oi? Ja. A veure, i no sé si, esclar, estava per arribar de París, sabeu?
Ja. A veure, deixeu-me de llegir. Sí. A veure, Don Joan, amic meu, soc l'home més afortunat de la capa de la terra, perquè tinc el màxim d'èxit amb les senyores i la meva bossa de monedes ho demostra. Senyores, aviam, què es pensa? Què es pensa, don Lluís? Quantes dames deu haver encisat? 3, 4 en aquest any? Però si jo, quan passo de 10, em perdo el compte. Valga'm Déu! D'això se'n diu posar-hi més pa que formatge. Com? Escolta, això ho dieu vos perquè em l'heu fet obrir la gana, oi? Doncs penseu que no em tremol ni la cama. Mireu, don Lluís pot presumir tot el que vulgui, però està claríssim una coseta. El veritable mestre de la seducció aquí sóc jo. Però escolta, deixeu-me continuar llegint aquesta missiva. A veure, i que ens trobarem d'aquí un any per veure els resultats de les nostres gestes. I qui ha fet més conquestes? Valga'm Déu, valga'm Déu. I amb això que... Perdoneu, em podeu portar una mica de vi perquè se m'estava assecant la gola. Mireu, Sí, el podeu deixar aquí, sisplau. és vi blanc, eh? Vi blanc? Sí, perquè va molt bé el vi blanc. O foto de tots colors, ja no patiu. Bueno, doncs, jo el que us deia Què em és deia? que en tot això, què hi guanyeu? Què hi guanyem? Comptem com la mort. Em pregunteu que què hi guanyem? L'honor. L'honor. Sí. I no podríeu trobar una cosa més divertida, més entretinguda que l'honor? Un sopar aquí a casa. Un sopar aquí a casa? Sí. I veure, i amb això qui perd, en realitat? Les pobres dames o les seves fortunes? Què dieu ara? Aviam, què dieu? Mireu, hi ha una cosa que està clar. El perdedor pagarà un gran sopar i proclamarà públicament que és un galtes i no té gràcia davant de tota aquesta gent. Mira, afegirem una norma. Vai. Tota conquesta ha de prevalir. Per tant, si alguna es pot escapar per la finestra, potser no la comptarem com a conquesta. Molt bé, em sembla molt bé. Tot això que s'ha dit, escolteu, que quedi per escrit. Ja ens trobarem d'aquí un any i veurem qui és el mestre de l'encant, si jo o el meu company. Vale? Vale? I això qui ho paga? Com que qui ho paga? Qui ho paga? Sí. Qui ho ha de pagar-ho? Don Lluís, que per això el paio està fent bossa per allà a París. I m'emporto que pisi la mare que el va parir. Molta fressa i poca endreça. Ho apunto a la seva Apunta-ho a la seva llista, que vés a saber si cobrarem o no. A veure, ara que deia marxar, estic pensant, i si nosaltres també fem una aposta? Què et semblaria? Molt bé, Perquè els dos aposten molt entre bé, ells. molt bé, molt bé, em Sí. sembla. Perfecte. I tu per qui apostaries? I jo per Lluís. Doncs jo per el cínic de Don Joan. Bueno, I què apostaries? pues poder monedes, no? Mira, una, Una, dues. 3. Bueno, 3, vinga. I que sí es quedi, que es Va, quedi. així. I va passar un any. Ara imagineu-vos que ha passat un any, en Joan i l'altre, doncs, blim, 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 no? Xiqui, xiqui, tot plegant amb l'altre. I ara ens trobem a dintre del convent, allà on hi ha la Dona Inés, i a veure què li passa a la Dona Inés.
Si es un recibo de la luz, no lo quiero. No. Un recibo de la luz, no. Una carta de Un recibo del amor. del amor. Sí, del amor. ¡Qué ilusión! Amada doña Inés, desde el instante en que nuestros ojos se encontraron, mi corazón fue cautivado por la luz de tu alma. Cada latido mío lleva impreso el deseo ardiente de estar a tu lado, de ser el guardián de tus sueños y el compañero de tus días. Atentamente, tu don Juan, esperando tu respuesta para ser mi amada. Yo seré tormento y amor, tú la marea que arrastra a los dos. Yo y tú y yo, no dirás que no, no dirás que no, seré tu amante bandida, bandida, corazón bandido, seré tu amante cautivo, cautiva, por siempre, seré tu héroe de amor, seré tu héroe de amor. Te dejaremos la puerta abierta para que pueda entrar don Juan. Aquí está, viene ya tan feliz, con sus huellas de amor para ti. Y yo también para ti, sí, también para ti. La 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 la. Collons, cada vegada em foten les finestres més estretes. Sí, és que anava en compte perquè no volia que em veiés el teu pare. Em sembla que me la té jugat. Yo pensaba que era un ladrón. Un ladrón? I tant que sóc un lladre. Sóc un lladre de la teva estimació, del teu carinyo, de la puresa, d'aquest sentiment tan bonic que tens a dintre teu, que m'omple la meva vida. I també volia dir... Com surt? Noi, vols anar per feina? Sí, és que no em sé coses de l'edat, a vegades se'm ve com una mica aturat, A veure, sí, és saps què? Sí, fes-te cap allà, que alguna cosa se'm podria trencar. No es verdad, ángel de amor, que en esta apartada orilla más pura la luna brilla y se respira mejor. Sí, es verdad, es verdad. I tant que és veritat. Hòstia, i tant que és veritat. Collons, tinc una cosa pendent. Escolta, saps què? T'he de deixar un moment, però si de cas, ves fent les maletes perquè tu i jo, veus? Tocarem el 1 i el 2 amb un sentiment. Te sembla bé? Sí, sí. D'acord. Pero volverás, ¿no? Sí, sí, mentrestant, guarda esto profundamente. ¿Me ayudáis a hacer la maleta? Molt bé, això era a les 7 de la tarda. A les 8 es havien de trobar en don Juan aquest i el don Luis. Bueno, tot dia no sortirà perquè li han enviat una carta d'espai. Heu de pensar que, esclar, imagineu-vos com és l'amor, que s'estimen més. A veure si ha guanyat la juguesca o a veure si no anem va bé, així, A veure, els ho deixem amb ells, que ells saben el que va. Una hora més tard a la taverna del poble. Estic buscant el Juan, perquè he de salvar l'honor de la meva filla. Allà,
Algú ha vist a don Juan Tenorio per aquí? Esta manera us sabràs. Vaig a veure. Patrona, vull parlar amb l'hostalera. Aquí present? Sou bons. Que no li dic que sí. Si només ve a fer pipí, d'entrada ja li dic que haureu de consumir. No pateixi per la consumició, però jo necessito una informació. Vaya mierda la moneda. No sé d'on t'ha sortit, però catalaneja, queda dit. Busco un home molt vulgar. Ai, senyor, aquí d'homes vulgars n'hi ha per triar i remenar. No parleu amb Ani el Rodolí, Jo busco a don Juan i el vull aquí. Don Juan... De memòria vaig malament. Ara no sé si ha entrat o ha sortit corrent. Veig la cara nuvolada, però no és l'edat, és que vaig cansada. Només em queda un núvol finito. Va, doncs vés a escampar la boina, que els carrers també s'han finit. A veure, deixeu-me veure. Ah, sí, fa poc el vaig veure amb una noia. Amb una noia? Sí, amb una noia. I on era? Mira, estava allà a la taula del fons. I què feien? Pues... bevia vi, reia, li tocava. Què li tocava? Una cançó. Vale. I després? Va marxar per la finestra. Per la finestra? Sí, perquè per la porta entrava un marit amb l'espà celeste. Electa? Mare de Déu! I on és? On ha anat? Pues potser al mar, a la muntanya, en un convent potser. En un convent? No pot ser, perquè allà hi ha la meva filla. No pot ser. Volia dir una cosa. Oi, ara no me'n recordo. Què volia dir? Ah, sí. Vas. Aquesta nit han quedat don Joan i don Lluís a les 8 per xulejar i veure aquí. Va, doncs jo l'esperaré. Molt bé. Sobretot per veure vi, No passis, no passis, que mira després com quedem, Això és el meu. I ara què? Són les 8. Són les 8. Escolta, tranquil·la, que ja la trobaré jo, home. Mira, posa per don Joan de... don Lluís. Es veu que aquesta vegada tampoc pot donar la cara. Ja hi som. Palaus vaig conquerir, Cabanes vaig evitar. I fins i tot en algun convent m'hi vaig poder colar. Mireu, vinc aquí i porto tota una relació de les meves gestes, evidentment, i les seves conquestes. O sigui que aquest don Lluís, no sé el que farà, però em sembla que haurà de pagar el sopar. Mireu, en primer lloc, us diré una cosa. Crec que recordar que vaig conquistar a una senyora de molt bon veure en el mercat d'aquí al costat.
Digueu. Doncs don Lluís a la marquesa de Porqueres. Correcte, sí que s'hi fa aquell noi. Doncs en segon lloc, crec recordar que era la secretària d'un ajuntament aprofitant que destacaven entre tota la gent. Era l'Ajuntament de Banyoles! No us ho diré pas això, m'ho guardo per mi. Va, digueu. Doncs, ara no sé, ho dic o no ho dic? Oh, Don Lluís, a mi mateixa. a tu mateixa? Sí. Valga'm Déu. Bueno, doncs mira, a continuació et diria que això. I aquest? Doncs i allò. I aquest? I aquest altre. I aquest? Bueno, no continuem. Com està el tema? Va, digueu. Com ha quedat això? Jo crec que de moment hi ha un empat. Un empat? Un Molt bé. empat, deia. Guaita, us empataré molt fàcilment. Penseu que també vaig conquistar a Doña Anna. A Doña Anna! A Doña Anna, sí. La dona del Lluís! Evidentment, aprofitant que estava per allà a París. I no estic. I a més, a Doña Inés. La beata Doña Inés! I no em va costar res. Ave Maria, He guanyat! He guanyat! Com que guanyat? Aquí ha guanyat sóc jo, un servidor. Però, he guanyat jo. Bueno, vale. Això no pot ser, jo no ho puc consentir. Don Gonzalo, què He feu de aquí? salvar la meva filla. I si la voleu deshonrar, passareu per sobre del meu cadàver. Molt bé, doncs serà pel seu amor i pel meu honor, evidentment. Joan, ara sí que l'heu fet la bona. Foteu-la al camp abans no us vinguin a perseguir, que això ho haureu de pagar molt car. Mare meva! Com ho han deixat tot? Ho havia fregat! I ara està tot fet una puta merda! Anem a buscar el motxo, però espera't, primer espera't. He guanyat. Perdó, ja t'ho anava a donar. Sí. Hi ha molta xitxa. Molta xitxa però poc en vendre, falta un. Me'n puc anar? Sí, ara sí, vés a buscar el motxo. No tenia cap paper d'extra, va per obrir, Contents, N'hi ha que estaran contents perquè han trobat algun mort. Però bueno, ara imagineu-vos, ha passat ja 10 anys i encara n'hi ha que esperen amb en Joan. Però esclar, Joan, el que havia fet en Joan, matar tanta gent, i bueno, i no en parlem de l'altre, perquè aquí ja n'hi ha algú que també, punyetero, ja sabeu de què va la cosa. Bueno, doncs ja està, tu, aquí teniu la Inés, que la venen a visitar, però qui la ve a visitar, estigueu atents, a veure. Ja sóc aquí! Home, era la primera vegada que s'ho vam de veure. ¿Qué haces aquí? Ja vinc a buscar-ho, tu? ¿A mí? Sí, no sols tu i jo, aquí no hi ha ningú més. Mira. Mira, yo estoy esperando a mi amado, don Juan. Me has confundido. Mira, esperant, un s'hi va morir, Si me lo explicas de la manera porque no te entiendo. Que te tienes que morir de pena. De pena será de risa, porque de pena... No, de morir de pena, Mira, lo pone bien claro, y yo lo tengo bien claro, que tenías que morir de pena, porque tu don Juan no va a venir aquí.
O sea, que te tienes que volver. Ni de broma, ¿eh? Ni de broma. ¿Ya me estás tachando de turista? Ah, sí. Sí, porque yo no pienso morirme, y menos por amor, con el montón de cosas que tengo por hacer. Perdona, pero búscate a otra. Un altre moment. Ara ve l'arrepentiment de l'en Joan, després de molt i molt i molt de temps, en Joan se n'arrepenteix, vale? De tot el que va fer, perquè mireu que en va fer de coses, no us les explicaré pas, perquè no acabaríem pas ni dic un mes, però ara en Joan se n'arrepenteix, mireu-ho. Els meus actes, els meus afers, en sóc plenament conscient. Doncs he estimat i he mort a moltíssima gent. Que el cel faci el que cregui més convenient. Bueno, no passa res, res. Fantàstic. Que bé. Què és això? Ui! Hi ha un altre amor aquí a la sala? Ole, ole, ole.